canelons de peus de porc amb bolets. Llavors, aquí quan em demanen peus de porc, tenim peus de porc com a tal en la carta, l'únic és que la gent s'espera el peu de porc i llavors el fem tot desossat, cuit com si fos normal, desossat i dintre d'aquest caneló amb la salseta. Ja em direu, ara us porto també uns calamars amb rossinyols. Econòmica de lluita a l'atur. I ara jo us dic una cosa, si no lluitem contra l'atur, ni amb la fórmula que diu ell, ni amb la que dius tu, ni amb la que diu ningú, això no hi ha ningú que ho aixequi. O sigui, és insostenible el nivell d'aturats que avui dia té, no Catalunya, sinó l'estat espanyol. Això és insostenible. I aquí algú que m'expliqui quines fórmules, eh? Després, si voleu, en parlem, perquè aquí ara parlarem de moltes coses, però aquí els temes reals és que hi ha molta gent, i tots els coneixem, jo tinc gent a la meva família, els veïns, els amics, això és un poble que tots ens coneixem, i les situacions d'atur i de penúria que hi ha a moltes famílies... No, però fins ara això eren estadístiques que t'ho deien. Avui coneixes gent, te'n vas a Càritas, que és d'aquí davant, i veus gent que coneixes, i se't fot la pell de gallina. Us heu carregat els pilars bàsics, que són l'útil educació? No, però perdona, si us heu retallat... No m'entres amb aquest tema. No, és importantíssim. S'ha arruïnat la Generalitat. No, ara tu m'entraràs en cada... M'estàs dient tu que... Escolta, les retallats per què es fan, Isabel? Per què n'hi ha un duro? No, perquè... Escolta, si viviu en una família... No, les vostres prioritats són... Clar, clar. O sigui, aquí estem en una família. Per què no retalles amb altres històries? Quines històries? S'ha retallat amb tot. Vols que t'expliqui el tripartit de joventut que tu coneixes? El tripartit que tu coneixes. Els meus fills són nascuts a Catalunya i és la meva terra. El que passa que també us heu de posar la situació. Escolta'm, hi ha el tema independència. Perquè la vostra visió que voleu l'independència des de fora ja vista des de no volem Espanya. Jo sí, vull Espanya, soc espanyol i em sento així. Vull dir, la meva posició com és? A mi me volen treure la meva nacionalitat, perquè la meva i la de molts. Vull dir, és trist, és molt trist, eh? És a dir, no és allò de, uau, perquè Espanya ens roba, Espanya... És a dir, la nostra situació de molts catalans, moltíssims, és molt trista. És molt dura. A vegades hi ha situacions que ens truquen o ens diuen de, escolta'm, això passa a Catalunya. A veure, tampoc és tanta la problemàtica aquí a Catalunya, no? És a dir, hi ha molta, la resta d'Espanya, molta gent que es preocupa o es pensa, doncs que aquí hi ha una situació molt... Nosaltres vivim molt bé, però el fet que el nostre president de tots, perquè no deixa de ser el president de tots, proclami que vol la independència, que vol amb unes... No ho ha dit, no ho ha dit. Bueno, no ho ha dit. No, no, home, no. No ho ha dit, però potser... Perdona. Sí, no ho ha dit. No, perdona, ell et dona... Ell diu que cada poble té dret a decidir què vol ser. I això és molt important, si s'ho dirà, eh? Que tu puguis... Ja podria fer-ho des del Parlament. Sí, però... No. Té més de 68 diputats que podria... Perdona. Jo crec que la gent... No, és que amb això t'equivoques. Jo crec que, mira, els països més desenvolupats democràticament i des de la Unió Europea, el que es fomenta és que cada vegada més els ciutadans es deixin moltes coses, i no els polítics des del Parlament. Tant de bo que siguin més consultes... Bueno, però l'estem fent la llei electoral, perdona. Des del tripartit que aquesta llei està a les beceroles pensant-se. No, i aquesta legislatura també es va amb aquest programa electoral i no es va. I és per què? Perquè no hi ha voluntat política. Aquesta llei electoral està a punt de sortir. No ha sortit perquè... D'alguna manera, tu no creus que el desencadenant de tot, de la fàbrica d'independentisme català comença amb la sentència del Tribunal Constitucional, al qual vosaltres, d'alguna manera, com a PP Catalunya, no hi vau fer res, al contrari. Vau ajudar a tirar-ho endavant. Quina? La sentència contra l'Estatut. Aquí és on es desencadena tot, eh? Aquí hi ha molta història i moltes... Clar, hi ha... És que no n'hi ha només d'això, de la sentència del Tribunal, hi ha molta més cosa a parlar. Vull dir, no és només el dia a dia. Aquí comença tot, eh? Aquí comença el que veig dels catalans. Aquí hi ha un moment que la voluntat del poble ja fixada perquè el Tribunal espanyol i la desafecció amb Espanya deslegitima la voluntat d'un poble. D'una part. I a més, quan un president et diu aprovarem el Estatut que s'hagués de Parlamento.
Jo dic que el referèndum, evidentment, que es farà legal, i ha de ser legal. No s'entendria que en un país democràtic de la Unió Europea no es pogués fer un referèndum i una consulta a la ciutadania legalment. Faltaria més. La Unió Europea ha defensat sempre les consultes. Mentrestant, per què no se li exigeix a l'estat espanyol una nova financiació perquè Catalunya tingui una millor financiació? És a dir, no pots fer anar un dia a Madrid... Aviam, jo el que penso és que el referèndum és il·legal. El referèndum perquè l'ordenament jurídic espanyol no ho permet. Un moment, un moment. Per tant, jo de reforma a Espanya no la reformaré, ni aniré a reformar una nova constitució espanyola. Aquí hi ha un tema que l'hem de tenir molt clar. Aquí hi ha un tema que l'hem de tenir molt clar. I es pot habilitar una llei de consultes a través de la qual, si el referèndum, si aquesta consulta, que per tant no té un rang de referèndum sinó és una consulta, sí que pot tenir validesa perquè sí que tindrà legitimitat, perquè es preguntaran al poble, i el poble és dipositari de sobirania de totes que qualsevol democràcia. La relació històrica de 30 anys del president Pujol de negociar s'ha acabat. És que no és el mateix. La situació ha canviat. No està per això? Per pensar en una fórmula federalista, un altre canvi, un altre... No, perquè l'Espanya ara ja no toca. No sabem com acabarà això. No se sap com acabarà. Això és una aventura. Ja ho sé, que no se sap. Això és una aventura. Personalment penso que... No! És que si ho plantejo com una aventura, sembla un cachondeo. Torno a lo mateix. Tu saps com acabarà? Però com a més per la gent que està... Que no sé com acabarà, perquè si no ens hi posem tot el coll, això no acabarà. Potser més endavant si és... Que passa en aquests moments va lligat el debat nacional amb el debat social. No crec que sigui. I tant, sí, però hi va. A la mar de l'any. Possiblement els últims petitons ja. Però serà complicat. Ara us porten les colles. La unitat, veus? Convergència no... Serà l'únic govern d'Europa que tot i retallar es mantindrà. Això és veritat? Sí, sí. Però entenem que són de 63. Sí. Sí, sí. Els socialistes a la gran aiguat, PP baixarà... Quan els hi has posat, els socialistes? 18. 18, no és el que arriba. 16 diputats pel PP, perquè han fet una oposició, la primera pactant amb Convergència, i després volent-se fer abraçar la bandera constitucional, i no l'han fet massa bé. I això sí que ho ha fet Ciutadans. Per tant, la Diputació esteu per... 15 Esquerra, 12 Iniciativa, competeixen pel mateix espai electoral, intentaran robar socialistes i... Quants en té Esquerra ara mateix? 10. Igual que Iniciativa, però Iniciativa va treure més vots que l'Esquerra. No, jo crec que Iniciativa pujarà. Ja puja, eh? Ja puja, eh? Quants en tenim Iniciativa ara? Pugeu a 12 només, pujarà Iniciativa. No. Pujarà a 14. Aquests, mira, aquests 6 de solidaritat, 5 de solidaritat, 6, 11, aquests s'han de repartir entre Esquerra, Iniciativa i el PSC. El PSC quants en té ara? I a Ciutadans quants n'hi has posat? 6. 6? 10, 18. No, el PSC quants en té ara? 20? 28. 28. 28, o sigui, la davallada és espectacular. Ja serà, que els ciutadans ja trauran 6. Sí, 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 les darreres... I els socialistes, la crònica dels socialistes, el més espanyol, anirà cap als ciutadans. Jo crec que sí, que anirà cap als ciutadans. I quina participació li dones? A participació no crec que superem ni el 60%. I a la CUP n'hi donaves algun, tu? No crec. Doncs jo ara començo a pensar que sí. No, jo crec que no. O al revés, si Solidaritat no surt el grup parlamentari, pot tenir una forquilla de 1-2 per la CUP. Dependrà de per Girona, per exemple, que és on ho tenen més fàcil. No, però clar, el vot que compta més és el de Barcelona Àrea Metropolitana. No sé per què. Home, jo per exemple... És impensable, no? Jo penso que nosaltres... Majoria absoluta és difícil, és molt difícil. Home, jo 63... I no seria bo, pel país? Jo crec que sí que seria bo. Jo crec que seria bo, això sí que seria bo. Perquè no és el mateix que tu puguis portar, jo crec que el ritme d'on te vols arribar portis tu, o que no et marquin el ritme és molt... A veure, si no tens una majoria absoluta, és molt complicada la situació parlamentària. O això no treure la majoria absoluta. Però ara teniu moltes còpies. El que sí que m'agrada és la veu que diu... Però no seria gens bo pel país. Collons, però sí que és bo que el Madrid el tingueu. Que el Madrid què? No, és que ara quan estava parlant estava pensant...
pues, quan tens majoria absoluta, però clar, no has d'anar a... Home, has de tenir nosaltres el problema és que... O has de tenir-la o tenir un soci lleial que t'ho compri, t'ho compri. Però el PP quan en teniu ara? Jo diria que 18. Sí. Jo penso que el PP està... jo no crec que baixi, jo crec que es mantindrà. No, es mantindrà o pujarà un parell. O pot pujar un parell? Jo crec que sí. Jo crec que el PP es mantindrà. No, Belén. Jo he dit que tu pujaràs també. No, però nosaltres és lògic que pugem, però vosaltres no. Nosaltres ens quedarem o pujarem. Nosaltres som Galícia. No, clar, no, és veritat. Ara jo, Isabel, no és el que t'ha dit. No podria viure en un país que no fossis tu. Perdona, però si pugen els ciutadans no pot pujar. No, és que jo no crec. No, per això, és veritat. Que va ser ciutadans s'emportarà al Partit Socialista. D'acord. Jo el que he dit abans, o sigui, el que és socialista, per molt espanyol que sigui, no votarà el Partit Popular. El socialista és socialista, vull dir, és igual que el Partit Popular, el que és popular no votarà el Partit Socialista. No has d'anar a votar només per el tema Espanya-Catalunya, no? I és a dir, penso que el que és socialista votarà més a... Si va a votar... El que vota marcarà el PSOE, eh? Jo crec que el PSC català i això... Molta gent vota Ciutadans. Algun farà Convergència i Iniciativa, crec, eh? Esquerra, jo crec que sí que pujarà, de 10 pot passar 15 o 16. Jo no li dono tanta pujada. Jo tampoc. No, perquè Solidaritat i el CUP el que faran serà treure un percentatge que potser serien a l'1 o 2 més. Pensa que la llei de la participació, per això diem que la participació és important, perquè aquests 5 que diuen de Solidaritat o 6 de Ciutadans, aquests sí que dependran de l'última cua de la llei d'ON, de la participació que hi hagi. Aquests et poden fer ballar. Que Ciutadans en tregui 3 o en tregui 6 i Solidaritat surti o no, estem parlant de 8. I aquests 8 són els que et poden moure.